amb interrogant. Ens coneixem. I en aquest apareixen només dos personatges que són els que fan avançar l'acció i el conte es basa en un diàleg entre ells. Contínuament és el diàleg el que va jugant i tal. I de fet, amb el diàleg, i amb això aniria una mica amb el que anaves a preguntar, no? El diàleg és un dels trets més característics de la meva narrativa en general, perquè també, tot sigui dit, els personatges és el que treballo més a fons, després en tot cas ho comento. I en aquest, per exemple, de Ens coneixem, el lector el que fa és que se situa davant d'una trobada fortuïta entre aquests dos personatges, no? Allò que passa de vegades que veus algú i et sona la cara i te'l quedes mirant i dius, aquest conec. I aleshores, clar, aquests personatges es troben en aquesta situació i un d'ells, que ja no pot més, dius, ens coneixem? I aleshores l'altre que diu, no sé de què. I comencen a parlar i amb aquest diàleg van traient pistes possibles de en quin ambient es poden haver conegut, si ha sigut aquí, si ha sigut allà, i a través d'això anirem arribant a un final que evidentment no puc dir perquè és d'aquests finals típics sorpresa i que de fet molta gent m'ha dit que un cop van arribar van dir, ala, ja us van tornar a l'inici per jugar amb les pistes que jo donava, no? De veure si m'enganxaven, de que se m'escapés una mica més, no? I per arribar a aquell final sense haver-ho deduït prèviament. I és un dels jocs que hi ha.